Els biocarburants són combustibles líquids obtinguts a partir de productes agrícoles transformats químicament. Se'n poden distingir dos tipus: l'èster metílic o biodièsel, obtingut a partir d'olis vegetals de llavors oleaginoses com la soja, la colza o el girassol, i els bioetanols, derivats de cultius rics en sucre o midó, com els cereals o les patates. El biodièsel es pot utilitzar com a combustible en motors dièsel sense necessitat de modificar el motor, bé com a substitutiu directe o bé barrejat amb gasoil. Actualment a Catalunya hi ha diverses benzineres on es pot repostar biodièsel en lloc de gasoil. Els bioetanols, en canvi, són aptes per ser emprats com additius en motors de benzina. El biodièsel s'obté a partir d'oli cru o reciclat recollit a restaurants i fregidories. Per cada litre d'oli es pot produir 1 litre de biodièsel. Una planta de tractament d'olis reciclats amb una producció de 18.000 tones anuals de biodièsel permet l'abastament d'un parc de 2.575 autobusos en una mescla d'un 30% biodièsel i 70% gasoil. D'altra banda, un conreu de colza que ocupi la superfície d'un camp de futbol pot produir el biodièsel necessari per recórrer entre 10.000 i 15.000 quilòmetres amb un cotxe privat.